Tindrem altres malalties i altres pandèmies. Intentarem fer una mica de futurologia aquí ara entre tots. Jo sóc Carme Boqué, sóc metgessa d'urgències i membre de la Junta de Govern del Col·legi de Metges de Tarragona. La nostra taula d'experts que aquí veieu, tenim aquí primer el doctor Antoni Trilla, epidemiòleg, degà de la Facultat de Medicina de Barcelona, vocal de la Junta de Govern del Col·legi de Barcelona. El seu àmbit de treball són les vacunes i la vacunació. Tenim la doctora Clara Prats, física, catedràtica de la UPC, investigadora del grup del Biocom, i són pioners en la utilització dels models matemàtics per abordar la dinàmica epidemiològica en diverses malalties. No, no volia treure-ho, però bé. No sé què ha passat. És igual. Seguim. Tenim el metge pediatre, epidemiòleg clínic, director general de l'IES Global de Barcelona, i el seu interès és la recerca en malalties infeccioses en pediatria, en particular en aquells de països més pobres com ara la malària. I tenim el doctor Joaquim Segalés, veterinari, catedràtic de la UB, investigador de l'IRTA-CRESA, del Centre de Recerca de Sanitat Animal, que porta 30 anys treballant en malalties de l'espècie porcina des del 2014 i també en coronavirus zoonòtics com el MERS o el SARS-CoV-2. La idea d'aquesta taula és fer-ne un col·loqui més que una presentació a l'ús i que els ponents parlin entre ells i que parlin amb tots vostès, és a dir, que estan invitats a fer-los les preguntes que creguin oportunes. I per centrar el tema que estem parlant, doncs tenim clar, després del que hem parlat fins ara d'on venim, tenim antecedents històrics d'epidèmies, des de la grip espanyola, que no l'hem viscuda, però n'hem sentit a parlar molt, parlant per la sida, el SARS, la grip H1N1 i el que tots hem viscut molt directament i molt a prop, que és el Covid-19 des de l'any 2020. Tenim tota una sèrie de factors contribuents que n'hem estat parlant fins ara àmpliament. El canvi climàtic ens altera els hàbits, ens porta a zoonosis i ens porta a nous vectors. La globalització, amb l'augment de la mobilitat entre la gent, en tots els que vivim a les ciutats, a la urbanització on vivim tots amuntegats a les ciutats. Les resistències antimicrobianes, portades molt probablement pel mal ús que en fem dels antibiòtics tant en sanitat humana com en sanitat animal, i la interacció humana-animal que ens acabarà portant quasi inevitablement les noves zoonosis. Tenim exemples recents de germes més o menys nous, com Ebola, Zika, o com de vells coneguts, com malària, dengue, etc. I per tant, la pregunta és, no és inevitable, ja que sembla que ens hi enfrontarem, serà inevitable que ens enfrontem a aquestes noves malalties i aquestes noves pandèmies, i sobretot un missatge de futur, un missatge d'esperança, com ens estem preparant i com ens estem preparant per fer front a tot això. I com que volem que sigui un col·loqui, jo dono entrada primer i començarem pel veterinari, perquè encara és fins ara hem parlat metges i li donarem opció al veterinari que ens digui la seva, i després ja podem ja parlar entre tots. I la pregunta, doctor Segalés, és la propera epidèmia serà una zoonosis, no? Quin paper tindran els animals en les malalties emergents? Bé, d'entrada agrair molt la invitació per poder estar aquí. Vull dir, és realment un plaer poder deparar amb tots vosaltres i, de fet, discutir, perquè una de les coses que vam acordar tots plegats és que discutim des del moment 1. No és necessari fer presentacions si no anem a aquells punts que ens poden interessar o que us poden interessar directament, no? A veure, jo la resposta que et diria és que sí, que en tindrem de noves pandèmies, inevitablement, perquè a més juguem a la loteria i hi juguem molt fort, i clar, qui juga a la loteria i juga molt acaba guanyant normalment, doncs en tindrem més, segur. Que els animals estaran involucrats? Segur també, per una senzilla raó, que és el que ens diu l'estadística i la història. El 75% de les malalties emergents que hem anat patint aquests últims anys són d'origen animal o tenen un component animal. I quan dic animal no vol dir necessàriament mamífera, també poden ser artròpodes, per tant també hi ha artròpodes o hi ha moltes malalties transmeses per artròpodes que a dia d'avui, i sobretot amb aquest canvi climàtic que s'ha comentat, doncs que juguen un paper molt més important.
De fet, m'ha agradat molt la conferència inaugural, per tant, felicito, doctor Antó, perquè sempre estem parlant del concepte d'una salut, el One Health, i efectivament, no sé a vegades molt bé si entre salut planetària i One Health hi ha molta diferència, però en el fons jo penso que estem parlant del mateix, és la salut del planeta, entenent el planeta, els éssers vius que en formem part, i aquí, lògicament, plantes, animals i persones. I aquesta visió antropocèntrica que hem tingut sempre, doncs potser l'hem de canviar una mica, en el sentit de que les persones formem part d'aquest ecosistema. Per tant, sí, bueno, tenim uns condicionants diferents, però hi ha moltes espècies animals que poden jugar papers com a reservoris animals o com a hostes intermediaris, com ens han demostrat diverses de les malalties, siguin pandèmiques o epidèmiques, que hem tingut en els últims anys, o en els últims 20-30 anys, amb la qual cosa n'hem de ser molt conscients. De fet, quan es parla de pandèmies, moltes vegades no sé si ens oblidem o potser la toquem d'una altra manera, una pandèmia silenciosa que està amb tots nosaltres, que és les resistències antimicrobianes. Bé, no estem parlant d'un agent infecciós, o sí que estem parlant del tractament d'agents infecciosos, però aquestes resistències antimicrobianes, els pitjors dels anàlisis ens estan dient que pel 2050 serà la causa número 1 de mortalitat de les persones, amb la qual cosa, bé, potser és silenciosa, però potser li hem de donar molta més veu de la que se li està donant, malgrat se n'hi està donant més cada vegada. I, per exemple, consultant dades molt recents, una de les coses que s'està fent és disminuir l'ús d'antibiòtics tant en persones, i això vosaltres ho coneixeu bé, com animals. De fet, a l'estat espanyol es coneix que en els últims 8 anys s'ha disminuït l'ús d'antibiòtics en animals, sobretot animals de producció, en un 68%. Això és una bestiesa. Clar, també direu, és que devíeu partir d'un punt molt elevat, no ens enganyem, perquè heu pogut disminuir tant. Però vol dir que s'estan fent esforços, i esforços molt importants, amb la qual cosa vigilem molt també aquesta altra pandèmia, que de fet ja la tenim. I només per introduir una mica com pot ser aquesta nova pandèmia que ens pugui venir. Ja, lògicament, no tenim la bola de vidre, o jo no la tinc, i per tant, en un moment donat, doncs, em tiro a la piscina, però veient una mica com han anat els últims, jo diria, 100 anys, pràcticament en termes de malalties, és fàcil que la propera pandèmia sigui causada per un virus, que sigui RNA, perquè lògicament la capacitat de mutació que té i d'adaptació i evolució que tenen aquests virus és molt més elevada, que sigui d'origen animal o que també es transmeti a través d'animals, siguin perquè hi ha uns reservoris o hi ha hostes intermediaris, i sobretot que es transmeti per aerosol, sobretot per gotícules i de forma eficient. I si a sobre és una malaltia que durant el període d'incubació es va excretant i no veiem signes clínics, per tant no podem detectar clínicament, aleshores ja estem perduts. Vull dir que aquest seria el pitjor dels escenaris, però que una pandèmia amb aquestes característiques és una cosa que ens hi podem trobar, perquè de fet la Covid-19 ja reuneix aquestes característiques. I la grip aviar, l'altre dia anava cap a casa al cotxe i en parlàvem per la ràdio, no? Sembla que el problema que serà ara serà la grip aviar que està saltant els mamífers, ho dic bé? Sí, no, ho dius molt bé, perquè de fet la grip, a veure, la grip aviària d'alta patogenicitat fa molts i moltes dècades que es coneix, vull dir, no és cap malaltia nova, el que passa que sempre s'ha enfocat moltes vegades com un problema de les aus a nivell salvatge, i quan estem parlant d'aus domèstiques s'ha enfocat molt com un problema econòmic en lloc d'un problema de salut pública. I aleshores, clar, també els esforços que s'han dedicat a treballar en aquest tema han estat molt diferents del que haguessin set segurament si s'hagués treballat com una malaltia que pot afectar les persones de forma important. Què és el que succeeix? Si us hi fixeu i mireu la pàgina web de l'OMS, de l'Organització Mundial de la Salut, hi ha tota una sèrie de malalties que recomana que sobretot s'hi dediquin esforços preventius, sobretot, o de recerca, sobretot perquè podrien arribar a ser aquestes noves pandèmies o grans epidèmies. De fet, n'hi ha diverses, com podria ser, de fet, el doctor Guerri n'ha mencionat diverses d'aquestes, i fins i tot es posa la malaltia X, sent la malaltia X, que de fet la Covid-19 tornaria a ser la malaltia X en el seu moment, no? Doncs, què és el que succeeix amb la grip aviària? Se sap que la transmissió entre persones no és fàcil. I clar, com que hi ha un tema de transmissibilitat que no és molt marcada, doncs bé, l'OMS no ho ha prioritzat, no l'ha ficat en aquest llistat. A més, també es compta amb l'avantatge, si ho podem dir d'aquesta manera, que les persones que s'infecten ràpidament generen signes clínics, amb la qual cosa
doncs la detecció seria primerenca i, per tant, si ho hem de contenir, per tant, l'esforç de contenció seria relativament més senzill del que no ha estat, per exemple, amb la Covid. Per tant, hi ha tota una sèrie d'efectes que la grip aviària d'alguna manera no es contempla com aquesta propera gran pandèmia, però no ens enganyem, els anys 2005 i 2006, si miréssim la revista Time, posava la grip aviària com serà la propera gran pandèmia. I sobretot això també va succeir perquè sí que s'han fet estudis de guany de funció, que això també en podríem parlar molta estona segurament, però en aquests estudis de guany de funció s'ha vist que si l'hemaglutinina tingués quatre mutacions concretes, només quatre, no necessita més de quatre, i la polimerasa bàsica 2, que és, lògicament té relació amb la replicació vírica, només en tingués una determinada mutació, la transmissibilitat en mamífers s'incrementaria de forma exponencial. I això es va demostrar experimentalment amb el model en aquest cas, de fura, perquè és el que reprodueix millor la problemàtica en les persones. I, és clar, què és el que està succeint a dia d'avui? Potser l'exemple més proper no està tant en les aus, que també hi ha una pandèmia de grip aviària a dia d'avui, hi ha una pandèmia a nivell mundial, però als Estats Units, des del mes de març, des del 25 de març, s'han començat en forma de degoteig, però cada dia més, doncs, granges de l'espècie bovina, per tant de vaques i sobretot vaques lleteres, en què s'ha demostrat la infecció pel virus de la grip aviària d'alta patogenicitat. Clar, aquest salt a mamífer, que ja s'ha donat a múltiples espècies de mamífers, normalment es considera que allò era terminal. Amb aquell mamífer s'ha mort l'animal, no passa res, difícilment hi haurà transmissió. Però aquí s'està demostrant que no, que malgrat l'origen sigui aviar, perquè haurà saltat d'aus salvatges, avui dia s'han descrit des del març 165 granges de boví, de, crec recordar, 13 estats nord-americans, en els quals ja s'han detectat evidències d'infecció. I és clar, aquest és un virus que si s'adapta a mamífers i s'adapta bé com per poder-se transmetre, que aquest és el problema d'aquestes mutacions que parlaven, doncs això sí que pot tenir unes conseqüències nefastes a nivell de salut pública. De fet, també l'any 22, en què estem parlant de fa dos anys, a Galícia, una granja també de bisons americans en aquest cas, que bàsicament s'utilitzen per la producció de pelles, indústria pelletera, doncs efectivament es van infectar amb virus aviar d'alta patogenicitat. Certament, en el moment que es detecta, es va eliminar tota la granja, però es va denotar, perquè es va seqüenciar el virus, una mutació que aparentment facilitava la replicació i, per tant, la transmissió, segurament entre mamífers, amb la qual cosa hem d'anar amb molta cura. Per tant, efectivament, els mamífers cada vegada estem més exposats al que seria una grip aviària d'alta patogenicitat, i si el 2005-2006 no era massa clar, ens hi estem acostant, ens hi estem acostant. Sí, jo crec que sí. No tinc molta veu, eh? Vull dir que si no hi ha micro, malament. Estan allà amb els ordinadors, però esperemos que acierten. Ara sí? Tampoc. Què fa aquest? Puja. Ara va. No? És que t'ha saltat a l'ordre. Em sona el meu micro, però t'hauria de sonar el teu. Són 5 números, eh? Tampoc és molt difícil. Puja aquí. Hola, sí. Estan provant allà. Sí? No. Hola, sí. Amb el... Sempre hi ha una solució alternativa, Toni. No hi ha problema per això. Ara sí? No, tampoc. Què? Puges al faristol? Fem aquí ja, llavors ja serà. Pujo al faristol. Ara farem... Ara, tampoc se sentirà aquest. Estaré de Sant Cristo crucificat. Quin? Aquest? Aquest?
teatre, no? Sí, potser sí, no? Escolta'm, donem-li abdom mentre li arreglen el micròfon. Canviem una mica el tema, parlem de vectors. Parlem de vectors. Els virus han de canviar per ser infecciosos. Els vectors ja els tenim aquí. Què faran els vectors? Ens portaran malalties que ja coneixíem als anys 60 com la malària? Què podem predir de tot això? Bueno, moltes gràcies. El primer, estic molt content d'estar aquí i d'estar a Puigcerdà, que és un lloc on li tinc molt, molt carinyo. Em fa particular il·lusió també que estiguin els meus fills escoltant-me, que demostra que el jovent, quan parles d'aquestes temàtiques, estan genuïnament interessats, amb la qual cosa m'agrada molt, i tenen 12 anys. I em fa també molta il·lusió sentir contínuament la paraula Is Global, que evidentment és la institució que represento, però que ha anat sortint, evidentment molt ben representada per la conferència inaugural, que ha sigut molt brillant, però ha anat sortint en les diferents presentacions, i això m'omple d'orgull. A mi m'agradaria parlar de malària, que és la malaltia que conec millor. Una malaltia que no és menor, 250 milions de casos cada any. No hi ha moltes malalties infeccioses que et puguin matar, que causin 250 milions d'episodis l'any, a 85 països del món, i que tothom considera que és una malaltia tropical. De fet, seria com l'exemple paradigmàtic de les malalties tropicals, però si ens fixem on es transmetia la malària a principis del segle passat, essencialment es transmetia a tot el món, no? I Espanya era un dels llocs, però teníem malària al nord d'Europa, cosa que ara semblaria raríssim. Teníem malària a Rússia, teníem malària a pràcticament tot el món, no? Amb la qual cosa, no és que sigui una malaltia tropical per se, sinó que és una malaltia que els humans hem aconseguit fer que sigui o que es transmeti predominantment només al tròpic. Què necessita la malària per la seva transmissió? Necessita el mosquit vector. El mosquit no és més que el taxista que porta d'un humà al següent, el paràsit, que és el causant de la malaltia, i després l'hoste humà, no? Hi ha moltes malàries animals, però en el cas que ens preocupa, que és la malària que causa malaltia en els humans, hi ha només unes poques espècies de paràsit que puguin causar la malària humana. I els factors que en ausència de mecanismes de control determinen més el risc de la transmissió de la malària, ja ho ha parlat el doctor Antó, que hi ha moltes capes en totes aquestes capacitats de preveure què passarà, però en ausència de mecanismes de control, si no féssim res, els principals factors determinants de la transmissió serien les precipitacions, la pluja, la temperatura i la humitat. I això és el que determina que es creïn espais plens d'aigües estancades on els mosquits són capaços de proliferar, els mosquits específics que transmeten la malaltia i que poden condicionar el creixement d'aquest mosquit, la infecció d'aquest mosquit pel paràsit i després la transmissió en humans. I aquests factors determinaran els límits geogràfics, l'estacionalitat i la intensitat de transmissió de la malaltia. I això és molt diferent per la malària que per altres malalties transmeses per vectors. No és el mateix tipus d'aigua estancada que necessiten els mosquits que transmeten el paràsit de la malària que la que necessiten els mosquits que transmeten el dengue, no? En el tap d'una ampolla d'aigua, el mosquit del dengue pot proliferar i, en canvi, el mosquit de la malària necessita unes aigües estancades més amples. Què és el que està passant i què és el que estem veient que ens fa que estiguem, lògicament, preocupats, no? Primer, el World Malaria Report, que és una publicació que l'OMS fa cada any. Aquest any la portada del World Malaria Report era el canvi climàtic i la malària. I això ja ens dona una indicació de què ens hem de preocupar, no? Si el tema escollit com a tema principal de l'any per la publicació principal de la malària anual és què està passant amb el canvi climàtic, doncs és lògic que ens preocupem. Estem veient reaparició de malària en entorns on havia desaparegut la malària i les persones que havien estat exposades a la malària i que tenien una certa immunitat a la malària havien deixat d'estar a risc, i estem veient que la malària està tornant en alguns entorns. Hi ha dades molt sòlides d'Etiòpia, de Colòmbia, que amb l'increment de 0,2 graus per dècada de les últimes dècades, la malària ha anat pujant d'alçada en els llocs on es transmetia. La malària generalment a les altes alçades no es transmet,
aquí a Puigcerdà no hem de preocupar-nos perquè estem a una suficient alçada, però estem veient que les highlands d'Etiòpia, que en zones d'alçada de Colòmbia, on havia deixat de transmetre's la malària, estem tornant a veure transmissió autòctona de malària, i després estem veient veritables epidèmies, epidèmies on, en llocs on havia desaparegut. No? El cas de Pakistan és potser el cas més flagrant. A Pakistan hi havia al voltant de 250.000 casos de malària a l'any, i en l'any 2021, 250.000 casos, i l'any següent, el 2022, de sobte tenim una epidèmia amb més de 3,1 milions de casos de malària, afectant a una població que ja no havia estat exposada de forma regular i amb la qual havia anat perdent aquesta mínima immunitat davant de la malaltia. Estem veient casos a Florida, a Texas, evidentment segueixen sent anecdòtics. Aquí a Espanya no hem tingut casos autòctons de malària recents com hem tingut de dengue o hem tingut d'altres malalties transmeses per vectors, però arribaran, no? I per tant és lògic que ens preocupem, no? I potser no és la malaltia més paradigmàtica que anirà canviant a temps real amb el canvi climàtic. El dengue és potser l'exemple més fàcil de seguir, però hem d'estar preocupats. I què és el que pot passar, no? Què hem d'esperar en el nostre entorn, no? Si anem als aiguamolls del costat de l'aeroport de Barcelona i agafem un cafè mariposes i agafem uns quants mosquits, detectarem molts anòfeles, que són els mosquits que transmeten la malària. Què passa? Que aquests anòfeles no estan exposats al paràsit de la malària. Què passaria si de sobte arriben a Barcelona i es posen a viure en aquella zona una població infectada amb paràsits de la malària? Doncs, teòricament, això podria condicionar el restabliment del cicle de transmissió d'aquesta malaltia. Tenim antecedents tranquil·litzadors en aquest respecte, no? El 1975, l'1 de maig, que va haver-hi la independència d'Angola, va haver-hi una expulsió massiva de tota la població portuguesa originària a Angola i 60.000 persones van ser expulsades d'una setmana a la següent i van tornar a Portugal, on també hi havia molts anòfeles transmissibles, els mosquits de la malària. I tothom tenia molta por de que això podrés condicionar el restabliment de la transmissió de la malària a Portugal, que anava molt paral·lela a la transmissió a Espanya, i això no es va produir. I això té a veure amb la capacitat vectorial del mosquit, en el fitness del mosquit, que d'alguna manera ha perdut la seva capacitat de transmetre, però que la podria recuperar relativament fàcilment, no? Aquest antecedent ens tranquil·litza una mica perquè 60.000 persones de cop, moltes de les quals estaven evidentment infectades de malària, no va condicionar una epidèmia de malària a Portugal. Sabem també que els mosquits i el paràsit tenen unes condicions vitals que els fan sensibles als augments de temperatura o a les disminucions de temperatura. El paràsit transmissor de la malària més greu, Plasmodium falciparum, per sota de 20 graus no pot reproduir-se, amb la qual cosa, per això en condicions de fred el mosquit, el paràsit li costa causar malaltia, i de la mateixa manera el vector, el mosquit que transmet el paràsit, per sobre de 28 graus de temperatura li costa més reproduir-se, i per sobre de 38 graus de temperatura li és molt fàcil morir, no? Això fa que, paradoxalment, el canvi climàtic i l'augment de les temperatures pugui condicionar que, no a mig terme, però a llarg plaç, i sobretot si hi ha un augment molt considerable de les temperatures, això pogués condicionar una menor transmissibilitat de la malària, més que una major. Però estem parlant a mig o llarg plaç, no? Per tant, el que ens ha de preocupar ara és el plaç immediat i en els propers pocs anys, perquè aquí sí que hi hauria un risc de transmissió. Acabo. En resum, pel cas de la malària és menys evident que pel cas d'altres malalties transmeses per vectors, però hem d'estar preocupats, hem d'estar alertes, hem de monitoritzar què està passant exactament i com, per fortuna o per desgràcia, no tenim malària aquí, els primers casos de malària que comencem a evidenciar doncs seran molt... cridaran moltíssim l'atenció, no? Però serà tard preocupar-nos quan ja comencem a tenir casos aquí i això hem d'intentar evitar-lo abans de que això pugui passar. I acabo aquí. Moltes gràcies. Pots anar? Ara sí?
Sí? Hombre, gràcies. Ah, va. No, no, també encantat d'estar aquí i de compartir amb vostès. Estar aquí amb el company. Evidentment, hi ha un intent de sabotatge clar. Intento parlar. Em puc imaginar qui és, però no ho diré en públic, fonamentalment, no? Jo volia enganxar una mica amb el que ha dit el Quim, que jo crec que potser molts de vostès, no sé, alguns sí, no coneixen l'extraordinària feina que es fa aquí a Catalunya amb el tema de la, diguéssim, la salut animal i especialment les amenaces que diferents tipus de virus i bacteris suposen per tots nosaltres. Ells són top, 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 tenen un centre que ens ajuda molt i ens orienta molt i tenim molta referència amb ells, han fet treballs extraordinaris i si algun dia, avui no ens donarà temps, però si ens explica com van aconseguir camells per estudiar el MERS, també és una història que pot sortir al CRIMS, que jo posaria amb llum a la foscor, que és molt divertit. Ara. Sí, potser sí, potser sí, no ho sé, no ho sé. Com que estem acostumats a que ens passi qualsevol cosa, no hi ha cap problema. Ell ha comentat una cosa interessant, que diu, bueno, els Estats Units estan amb aquest tema de l'H1N1 i les vaques lleteres, i els Estats Units s'estan preocupant. S'estan preocupant i estan dient, escolti'm, que això pot canviar algunes de les característiques, bé per la producció de llet, que això pot ser també important, o perquè ja s'han infectat 3 o 4 persones i vés a saber totes aquestes coses. No? Llavors, recentment es va publicar, fa una setmana o dues, un article que es deia quina lliçó no hem après. I jo que vaig seguint aquestes coses dic que això va de Covid segur. No? I efectivament, el primer paràgraf feia referència a... Diu, s'han publicat quasi 5.000 articles parlant de les lliçons apreses de la Covid. Aquest es diu quina lliçó no hem après. Vale? I d'aquestes publicacions ells acaben concloent diverses coses que ara comentarem, però fonamentalment la resta de l'article és tot això que no hem après ens pot passar ara amb l'H1 o l'H5N1. No vigilem suficientment, no hi ha suficient vigilància epidemiològica, no tenim clar el mecanisme pel qual això es pot intentar controlar o no, que té les seves particularitats. Segona, de moment no tenim models, no tenen la Clara Prats i per tant doncs han d'estar preocupats, la voldran fitxar perquè faci models de què els hi pot passar a les persones i a les vaques. Tenim vacunes antigues que ens podrien ajudar a les persones, però no en tenim tantes, per tant, el missatge és molt clar, nois, si no desenvolupem vigilància epidemiològica potent, si no tenim millors maneres d'intentar endevinar una mica o saber una mica per on va, si no seguim invertint molt en recerca i dient, escolti'm, la propera vegada, ara fixeu-vos com hem deixat l'estàndard, ve una pandèmia i en menys d'un any ja tenim una vacuna. La següent vegada diran, ara són 6 mesos, perquè tot el que sigui més d'un any serà un desastre. Això és un fet extraordinari, extraordinari, que té a veure amb moltes de les coses que s'han comentat avui, amb intel·ligència artificial, moltes coses. Per tant, necessitem seguir treballant amb vacunes. I una altra cosa que s'ha comentat i crec que és molt interessant és que moltes d'aquestes malalties, pràcticament totes, a la Universitat de Barcelona, a la Facultat de Medicina, les expliquem fins fa un any, malalties importades, malalties que vindran de fora i els nostres alumnes han de recordar que aquí n'hi ha uns quants, que jo sempre els matxaco amb això, recordeu acabant preguntant a un pacient d'on ve, perquè depenent d'on vingui pot tenir determinades coses. Ara d'on ve pot ser Ciudad Real, Toledo, la cantonada de l'esquina, no fa falta anar-se'n a la fi del món i recordin que una malaltia en un indret del món avui pot ser una malaltia a tot el món demà. I totes aquestes condicions, tot i que jo sóc sector optimista, crec que hi ha molts aspectes que ens permeten estar més ben preparats, doncs ho hem de tenir molt present. I això obviant que el canvi climàtic és obvi, que si no és el factor principal, s'assembla molt a tot el conjunt de variables que fan que tot això ho estiguem ara mirant, que si puja aquest bitxo, que si la garrapata, totes aquestes coses, amb altres condicions o fa uns anys no ens ho plantejaven. I si em permeten, com que sembla que és dos coses. Una, hi ha un treball que hem comentat amb la doctora Clara Prats, que bueno, és sòlid però no massa,
que fan uns càlculs basats en totes les epidèmies històriques de les quals hi ha suficientes dades i fan uns models i et diuen toca una altra pandèmia o una epidèmia forta amb 120 anys. Que no et diuen quin any dels 120 en toca. Diu, si et toca el primer, doncs ja l'hem pringat, no? Però si et toca el 120, doncs escolta'm, ja no em tocaran a mi, no? Però bueno, això és el que diuen. O sigui que sembla bastant probable que hi hagi una altra pandèmia. És molt difícil saber les condicions, la magnitud, com ens hi enfrontarem, això segur, però que això tocarà. I després, si em permeten, un sector optimista és... Com que tot sembla que tot va malament, tot va malament, tot va malament, em permeto recordar-los una frase d'una obra de Bernard Shaw que es diu El dilema del metge, The Doctor's Dilemma. I li estan preguntant, escolti'm, què haig de fer per evitar això? Què haig de fer per no sé què? Un home molt preocupat de tot això. I el metge li diu, miri, no tracti de viure per sempre, no ho aconseguirà. De manera que disfruti de la vida cada dia, faci el millor que pugui per la resta dels seus companys, però oblidi-se'n, perquè no viurà per sempre. Jo crec que nosaltres també potser ens estem col·locant en una situació de risc zero, que com ha dit molt bé el doctor Pedrós i el doctor Josep Maria Antó, és molt difícil tornar enrere del canvi climàtic i totes aquestes coses, podem aturar-ho, podem mitigar-ho, però hem de seguir vivint. I si s'hi fixen, el progrés que hi ha hagut fins ara és molt alt, ara tenim noves amenaces, això està clar, i el que hem de fer és utilitzar la intel·ligència, que n'hi ha molta, i les capacitats i els recursos, per intentar que això, diguéssim, no ens torni a descol·locar com ens va descol·locar clarament la Covid, no? Vull dir, pam, no? I com has dit tu molt bé, Quim, les característiques que has dit, tornarà a haver-hi una pandèmia, estaves explicant la Covid-2 o la Covid-3 o la X4 o la X5 o el que vulguis, no? Per tant, crec, i amb això acabo, que el fet de tots els que estem aquí indica una de les coses principals per fer front a aquestes amenaces, això és un problema de tots. Tothom hi pot aportar, físics, matemàtics, veterinaris, molta gent, meteoròlegs, climatòlegs, etc., per suposat metges i altres professions sanitàries, i el que hem de fer és pensar que això ens pot passar i començar a donar passes per veure què podem arreglar, perquè tot no ho arreglarem, no tindrem un escut nuclear que diguem no es preocupi, que vingui el que vingui, que estarem protegits. No. Per tant, hem de saber com mitigar i com fer front a noves amenaces, que en aquests moments algunes semblen més properes i que ja veurem una mica com va. I jo crec que ara et toca a tu, Clara, dins de com... És l'única que té encara boles de vidre de tots nosaltres. A nosaltres el reste se'ns van trencar totes. Però tu la meva no funciona. Estem perduts. Si la teva no funciona, estem perduts. No, però la pregunta al final que... No? Que se'n feies... Bueno, jo crec que ja heu vist que estem tots d'acord que sí que hi haurà noves pandèmies, jo crec que qualsevol de vosaltres ho diria. La qüestió és si podem saber on, no, i quan, i l'exemple aquest de l'article que parla de 120 anys però no sabem ben bé quan en els 120 anys, jo crec que és molt il·lustratiu de que evidentment no podem saber, és a dir, ni les matemàtiques, ni els models, ni la intel·ligència artificial, ni cap de les eines que tenim avui en dia ens poden dir amb certesa quan i on apareixerà una nova pandèmia. Podem parlar de mapes de riscos, mapes de probabilitats, tot això, és a dir, podem, no, intentar acotar on hem de buscar, però no es pot anticipar. Però és que l'exemple més clar, estem ara en un pic de la desena onada, novena, no he comptat quantes en portem ja, m'he descomptat, de Covid. Sí. Bueno, en portem moltes. Estem ara al pic d'una onada i a dia d'avui, 4 anys després, els models encara no poden predir quan hi haurà la propera onada de Covid, no? I és una, jo crec que és la infecció amb la que s'ha treballat més des del punt de vista de models matemàtics. Però és que d'altres malalties infeccioses estacionals que coneixem molt bé, com la grip, i on tenim llargues sèries temporals, anys anteriors, prepandèmia, no? Que allà teníem un patró com molt clar, tampoc podíem saber el mes de juliol quan tindríem la onada de grip estacional, no? És a dir, havíem de seguir indicadors, doncs quan arrencava el BRS sabíem que, no? Primers casos de bronquiolitis, molt bé, doncs d'aquí 3-4 setmanes començarem a veure els primers de grip, no? Però amb mesos d'antelació no es podia predir, és a dir, si allò que coneixem no tenim aquesta capacitat predictiva, allò que no coneixem, doncs si algú us diu que sap quan i on arribarà, us està venent fum, no? Perquè no ho podem saber. Sí, per això que totes aquestes eines que tenim de nivell de dades, de models matemàtics, d'intel·ligència artificial, jo crec que són eines que ens poden ajudar a detectar-les,
no? En el moment en què, no? en què està passant alguna cosa estranya. No? I aquí jo crec que sí que són eines que poden ajudar molt i que ens poden ajudar, per tant, a la prevenció secundària, que diríem, no? La primària seria intentar impedir doncs, que aquesta grip aviar passi cap, a, no? cap als mamífers i cap a humans, però la prevenció secundària seria aquesta, no? Quan hi ha un brot d'alguna cosa nova, desconeguda, doncs intentar posar els tallafocs abans que això derivi en epidèmia, en pandèmia. I aquí jo penso que sí, per exemple, en el cas de la Covid, jo hi havia indicadors que ara els estem veient a posteriori. Si me'n vaig anar als models matemàtics, per exemple, en prepandèmia, la grip a nivell de models és una malaltia que podem descriure molt bé, podem predir molt bé, un cop arrenca es pot situar el pic amb bastanta precisió i tenim uns models que en general, en la majoria, no totes, però la majoria de temporades prepandèmies són models que descriuen perfectament la corba de casos reals. La caiguda de casos del gener del 2020 no hem trobat la manera d'explicar-la. És a dir, va pujar com sempre i de cop va canviar alguna cosa. I per tant, aquestes prediccions doncs, que en aquell moment estàvem fent, perquè també hem predit Covid, però cada any estem predint casos de grip, doncs allà de cop es desajusta tot, no? I no som capaços. Què està passant? Falla el model? Que pot ser. O està passant alguna cosa que no estem veient? No? Llavors jo crec que és en aquest sentit que et poden donar pistes de ei, anem a mirar si passa alguna cosa, no? Què esteu veient als hospitals o què esteu veient a primària, que esteu, no? Està canviant alguna cosa o anem d'anar a buscar? És a dir, ajudar a detectar aquests canvis de patró per després poder treballar en la prevenció secundària, no? I més enllà en la resposta i tot plegat. Però crec que això és una mica el que podem aspirar des del punt de vista dels models. I una pregunta pel Quim. Igual, ja sé, vacunar o fer algun tipus de prevenció als animals, això en general és un mal negoci des del punt de vista de protecció. Sé que té molts problemes, però m'agradaria que tu em diguis bueno, si també s'ha de treballar amb això perquè igual ajuda, no ho sé. No, a veure, des del punt de vista de factibilitat de vacunació, jo penso que el món veterinari és el que porta a l'avantguarda en el sentit de que quan nosaltres entrem en una població la vacunem tota. Aquí no, a nivell d'éssers humans tenim uns ràtios de vacunació que va diferent en aquest sentit. Però nosaltres, si entrem en una granja de porcs o de pollastres, els vacunem a tots. No en deixem cap sense vacunar, m'explico. Per tant, des d'aquest punt de vista hi ha un avantatge molt clar. No hi ha pollastres antivaxxers, no n'hi ha amb el d'això. O si n'hi ha, passen pel tub, vull dir, és la qüestió. No, I grangers antivacunes? Perdona la curiositat. Vull dir, segurament sí que sí? N'hi ha. El que passa que, com que estem parlant d'una activitat productiva i, per tant, econòmica, hi ha una diferència molt clara, sobretot si tens una malaltia front a la qual tu pots protegir, si vacunes o no vacunes. Clar. Amb la qual cosa, jo m'estrenyo... Igual tenim grangers antivacunes que no es vacunaran ells, però no tindran cap problema de vacunar els seus garrins o els seus pollastres, pollets, el que sigui. A veure, el que succeeix aquí, per exemple, amb la grip aviària d'alta patogenicitat, si de vacunes se n'han desenvolupat, si de vacunes fins i tot n'hi han disponibles, fins i tot disponibles per persones. De fet, Estats Units tenen un stockpile, vull dir que podrien vacunar un nombre limitat de persones, però que els podrien vacunar, això no seria pas problema. Per animals, lògicament, també perquè una vacuna doncs, sigui econòmicament factible, ha de tenir un cost baix, però és igual. En vacunem. Vull dir, els porcs es poden vacunar enfront a grip, els pollastres es poden vacunar enfront a grip. És més, la vacuna de grip d'alta patogenicitat és prou eficaç perquè experimentalment s'ha demostrat. Per tant, aquest no seria tant el problema. El que passa que, com que també estem en una activitat econòmica, a veure, jo no vacunaré d'allò que no necessito vacunar. Per què? Perquè si no, tinc una despesa per no cap ingrés, perquè després tampoc tinc la inflació. Clar, quan tenim situacions de salut pública, com podríem estar parlant ara, o aquí hi hagués una subvenció governamental que diuen, ei, senyors, és que això és obligatori, s'ha de vacunar, després sí, això passaria i es vacunaria, no seria cap problema. I les empreses farmacèutiques, sobretot, que és el que succeeix també, desenvolupen productes en la mesura que els podran vendre. Si jo no puc vendre un producte, ja no el desenvoluparé, ja no faré l'esforç per fer-ho. Per tant, es podria vacunar absolutament tot el que seria animal domèstic. Però clar, la grip aviària d'alta patogenicitat vola pels nostres cels en aquest sentit. Per tant, el problema estaria que des d'un punt de vista d'infecció es mantindria en el món salvatge, però com a mínim tindríem una pressió immunològica en el món domèstic que faria difícil que hi pogués haver l'hoste intermediari, posem-ho d'aquesta manera. Per tant, factibilitat hi és. De totes maneres, jo voldria tocar un tema també que l'has comentat de passada, Toni, però que és el tema de vigilància. Quan estem parlant de vigilància, moltes vegades
i en veterinària ho tenim molt clar també, fem vigilància passiva, però la més important és la vigilància activa. I és curiós, però aquest cas de les vaques o del sector lleter americà, van començar a buscar què passava, perquè el que van notar era una disminució de la producció de llet, i llet d'una qualitat inadequada. Aleshores, clar, dius, si no hi hagués hagut aquesta circumstància, ningú hagués buscat res, i potser no sabríem res. Clar, Estats Units és un illot en el món, és a dir, no tenim altres poblacions de boví arreu del món que puguin eventualment estar infectades. No en tenim ni idea perquè no es busca, bàsicament. De fet, fa l'any 2020 era, cap a finals d'any, doncs l'Organització Mundial per la Sanitat Animal, a dir Déu, és la UOA, abans era la OIE, doncs va fer un tuit que no sé fins a quin punt, diguéssim, està basat en dades reals, conegudes, clares, però deia que per tal de que poguéssim intentar evitar o com a mínim estudiar, fer recerca, etc., per unes potencials noves pandèmies, hauríem d'invertir globalment a tot el món entre 17.000 i 28.000 milions de dòlars anualment. Tu multiplica i diràs, ostres, això són molts diners. Però aquesta quantitat de diners era menys de l'1% del cost de la pandèmia. Menys de l'1%. Amb la qual cosa dius, bueno, el car és barat i el barat és car en aquest cas. Sí, sí. Però algú ha de dissenyar polítiques com per dir, doncs anem-los a invertir. I anem-los a invertir d'una forma concertada i coordinada, que aquest és el problema també, perquè quan parlem fins i tot del concepte de One Health, dona la sensació que es fan moltes iniciatives. Però són poc connectades, esporàdiques, i llavors el concepte real del One Health queda diluït. De fet, hi havia uns articles també de One Health, si tu mires el nombre d'articles que s'han publicat en els últims anys, és brutal. Però quan hi havia un article ja de l'any 2019, que ja fa anys, deies, quants avaluen el que és l'estratègia i la posada en marxa de temes One Health? Dius, pràcticament no n'hi ha. Per tant, descriure-ho, n'hi ha els que vulguis. Sí. Però diguéssim, quines accions i quin és el resultat d'aquestes accions? Poques. Pràcticament no hi ha res. I potser afegir que hi ha una descoordinació geogràfica també. Tu deies que hi ha una descoordinació entre els diferents actors, però allò que es fa, si vols que tingui un impacte global, has de pensar-ho en global. No? I amb el Covid, malauradament, vam veure una vegada més com els països més pobres eren els últims de la fila i en molts casos no van arribar les mesures, ni les vacunes, ni els esforços, o van arribar però quan ja sobraven en els altres llocs. No? Llavors, aquest esforç de coordinació l'hem de fer també pensant que si volem evitar una pandèmia hem d'actuar en global i no hem d'actuar només en local. Perquè te'n facis una idea, Quique, l'any 2011 vam fer un congrés en què vam fer una taula rodona que en aquella època es parlava de One World, One Health. No només, era One World, One Health. I allò que feia la discussió i tot plegat, i salta un senyor, crec que era d'Etiopia, i diu, escolteu, quan parleu de One World, One Health, de quin món esteu parlant? Sí. M'explico. I clar, és que va tocar el boll d'os, en aquest cas, que és una mica el que comentes tu ara. Deixeu-me fer-vos una pregunta, sobretot els que vau ser mediàtics durant la pandèmia. La propera, que haureu de comunicar, què fareu diferent a l'hora de comunicar a la gent, de l'hora de fer entendre a la gent què és el que ha de fer davant de la situació? O què heu après de la comunicació de la Covid que tenim recent aquí i que jo haureu d'implementar la següent? Jo diria el millor que podríem fer és millorar l'educació sanitària de tota la població, que la gent entengui diguéssim, quatre o cinc coses bàsiques, des de les escoles, als instituts, a les universitats, que entenguin també com funciona la ciència, que no és una ciència exacta, és a dir, que hi ha coses que sabem, que no sabem, que dubtem, i per tant que es col·loqui en un marc de... jo crec que la disjuntiva més gran que sempre es col·locava, escolti, això és blanc o és negre? Pot ser blanc, és poc probable, pot ser negre, és poc probable, hi ha molts grisos pel mig. Això és una resposta que no agrada, no? Vull dir, digui'ns-ho clarament, i no ho sabem, i la segona resposta que dèiem, no ho sabem avui, i tant de bo, amb els esforços que es facin, amb les dades que vagin arribant, ho puguem saber el més aviat possible i els hi puguem explicar el millor possible. Jo crec que això ha sigut una de les coses que més ens han marcat. La segona és que també és veritat que molta gent deia, això ens ha enganxat a tots sense un marc de referència mental, no n'havíem patit mai cap, per tant, tot això és...
el món al revés i ara es diuen queden-se en casa, pongan-se mascarilles, totes aquestes coses, i altres poblacions, especialment el sud-est d'Àsia, que havien viscut no situacions com la Covid, però situacions similars, això els era com relativament més proper i en alguns llocs absolutament integrat. Si els diuen això, doncs ho fan i ja està. No? Jo crec que ara, com a mínim, si ens toqués alguna altra situació, no una pandèmia, és una situació d'alerta, explicar determinades coses, la gent ho té present. És a dir, si, jo que sé, si la propera temporada de grip hi ha una cocirculació d'un virus que és molt, molt, molt no sé què, amb un altre, i diuen, escolti'm, els 15 dies després de Nadal posis la mascareta per anar pel metro, no ho sé, la gent diria, bueno, doncs tampoc fa tant que anava amb mascareta. No? Jo crec que ha canviat una mica el marc mental i han vist el que es pot arribar a suposar una situació que fa trontollar la salut i el patiment de moltes persones, però l'economia, els desplaçaments, els col·legis, tota aquesta taula, jo crec que la gent està com més sensibilitzada. Una altra cosa és que ara ens haguem oblidat, que sí, ja no hi ha pandèmia, com ha dit abans, ja no hi ha Covid, és a dir, aquí no passa nada, i això doncs, potser és anar-se'n a l'altre cantó, i ara també nosaltres els esforços és explicar que això no és així, tampoc dient, cuidado que viene el lobo, perquè llavors la gent que viene el lobo i no viene, perds la credibilitat. Per tant, jo crec que has d'anar informant, i el Quique ha dit una cosa que és molt important, com tinguem un cas de malària, o un cas de dengue, o un Congo Crimea, sortirem a tots els telenotícies. Llavors, la primera pregunta que et fan, amb aquestes, ¿esto es mortal? Bueno, es mortal en un 2%, jo què sé, i tal. Ah, vale, ¿dónde nos podemos morir? Claro, si es usted el 2% sí que se puede morir, claro, pero el 98% no se va a morir de esto, ¿no? De hecho, no, ni se n'entararà, és a dir, que són majoria, aquestes víriques que s'han comentat, la majoria són asimptomàtiques. Però bueno, sempre estem en aquesta situació complicada d'explicar, no ha estat fàcil, jo crec, i afortunadament jo crec que ens hem recolzat tots molt uns amb els altres i hem intentat, allò que dius, aviam què tal, però bueno, segur, hem après moltes coses, eh? Algunes amb dolor, que es diu, però bueno, això ja passa. Sí, jo només, perdona, només un comentari aquí. L'altre dia llegia, que és una frase bastant famosa d'un pensador, que deia que els ignorants estan farcits de certeses, mentre que els informats estan farcits de dubtes. Amb la qual cosa, amb aquestes circumstàncies, moltes vegades, quan comuniques, com bé deia el Toni, amb un cert grau de, bueno, de dubte, que no ho sabem, o hem de veure com evoluciona, etc etc, és molt més fàcil creure's algú que digui que això és blanc o negre. És molt més fàcil. És com quan parlem de SARS-CoV-2 i la teoria de la conspiració, ostres, és molt peliculero això, això es compra fàcil, sí, si no estàs ben informat. M'explico, per tant, estem en una societat que jo penso que el problema més gran és l'educació. No eduquem des de petits els nens amb aquest tipus de coneixement. I si això no ho revertim, jo crec que a partir dels 30 anys és molt difícil que fer-te creure alguna cosa si ja tens una creença diferent, directament. Jo també estic molt d'acord amb la importància aquesta d'anar a la base de tot això, no? Perquè jo crec que és part d'aquesta preparació que hem de fer per futures pandèmies, és no pensar tant en com comunicarem, que també, sinó com prepararem les persones que han de rebre aquesta informació, que ara són nens que estan a les escoles. Igual com a moltes cases es va començar a reciclar, perquè des de les escoles es va començar a treballar moltíssim tot el tema del reciclatge i venia el nen a casa i et deia per què no separem el... No? I et ve d'aquí perquè doncs, tota aquesta educació en salut s'ha de, jo crec que ha de formar part de, en salut i en ciència en general. Però jo fa un mes vaig fer un taller amb nanos de sisè on vam simular una epidèmia amb els nens i ens vam fer allà un tauler d'escacs gegant i uns estaven infectats, els altres estaven sants, els altres estaven vacunats i anàvem fent gràfiques i anàvem comptant i es contagiaven i ells van sortir d'allà sabent exactament, per exemple, quin era el paper de la vacunació i per què diem sempre que vacunar-te tu protegeix a una persona que no es pot vacunar, no? I tot això ho vam fer experimentant amb ells, és a dir, es pot portar tot això a l'aula i ells, tot això, aquests nens ho van, i a més va estar bé perquè eren nanos de sisè que estaven amb la vacunació del papiloma, que ho estàvem vivint, no? Per tant, jo crec que portar tot això cap a les escoles és una cosa molt important de fer ara, no d'aquí 120 anys o 50, no? En aquest sentit, nosaltres estem fent un projecte amb l'Hospital Sant Joan de Déu que es diu Science for Pandemics, que és a través d'un joc en què poden connectar-se els xavals de les escoles aprendre a gestionar una pandèmia de qualsevol tipus i des de qualsevol posició, no? Siguis metge, siguis polític, siguis periodista, siguis... perquè tots hem tingut un rol, no? en aquesta gestió, i amb la qual cosa és important que els nens
des del principi sàpiguen com enfocar-ho. I jo potser diria que una de les lliçons és que hem perdut molt temps intentant rebatre arguments absurds de gent que no creia en les vacunes i no hem gastat tant temps en intentar formar i ajudar a aprendre més aquells que sí que estaven conscienciats, no? I que ens haurien de servir a multiplicar el nostre missatge. A vegades intentar desesperadament que una persona que no creu en una vacuna i dedicar-li molt temps canvi d'opinió no té sentit o no és cost efectiu, i en canvi multiplicar els esforços de disseminació en poblacions receptives ens pot servir més. Agafem 5 minutets per un parell de preguntes de l'audiència, com que anem molt bé de temps. Hola, bon dia. Bueno, jo soc Laura Guarro, soc metge de família i fins fa 2 anys estava al servei d'urgències. O sigui, hi ha 2 temes que m'han interessat molt, que és l'atenció domiciliària, que és la que faig jo ara, que és la ponència anterior, i de la pandèmia. Hi ha una pregunta que jo em vaig fer molt en el moment, fes el 2020, i aprofitant els ponents que sou d'alt nivell i segur que esteu, o algú de la sala també, com a consultors de les polítiques de prevenció que m'imagino que estan sobre la taula. M'agradaria saber si es parla quan s'imaginen aquests escenaris futurs de pandèmies amb virus, suposo, d'alta mortalitat. No? D'alta mortalitat, sí. Perquè al final no va ser la nostra, no? I a mi m'agradaria saber això, el que vam viure, pues, amb un èbola, què passa, no? O sigui, algú es planteja el sistema sanitari com respondrà a nivell... Jo m'imaginava, bueno, a l'hospital vam fer, un cop passat tot, pues, xarles entre nosaltres i amb el comitè d'ètica inclús. I jo dic, a veure, estarem tots exposats davant, hi haurà un exèrcit sanitari preparat per davant d'episodis d'alta mortalitat, o si això és un tema que es debat o no quan esteu reunits amb els que decideixen les polítiques futures. Jo, si em permets, la resposta a l'última pregunta, això no es debat, no s'ha debatut. Els escenaris que es van posar sobre la taula inicialment van ser durant la grip del 2009, precisament, la grip H1N1 pandèmica, la que va suposar aquella pandèmia que va arribar més tard i tot aquell lío. Llavors es van fer uns escenaris de pandèmia amb una situació com la que ha comentat el Quim, que és virus de transmissió respiratòria, similar a la grip, amb una alta mortalitat, potser, que no vol dir la mortalitat de la grip aviar, que per cert, pocs casos, però amb éssers humans, segueix el 50%, i això, em perdó, acollona molt, molt, però esperem que no sigui així. Sí, he dit una paraulota, perdó. Demano perdó per haver dit una paraulota. Vale, espero que no torni a passar. Dos coses. És veritat que tenim una idea que probablement no és exacta i és criticable, de que un virus que tingués una alta letalitat difícilment seria molt transmissible, s'esgotaria d'alguna manera alguns de les poblacions d'una forma ràpida. Però això tampoc és tan absolut com tot això. I per tant, el que sempre s'està pensant és en un virus que ja tingui una mortalitat 3, 4, 5%, si hi ha molt contagi, és una molt alta mortalitat, i escenaris d'aquests amb mesures sanitàries o no sanitàries de tipus pel·lícula nord-americana, amb la Guàrdia Nacional en la calle i diciendo pasen todos por aquí. Ahir al sopar, o aquest matí, comentàvem que ja en vam tenir prou amb les rodes de premsa militars i que eren els únics militars que volíem veure, bàsicament, eren 2 o 3. No, però a mi, si em permets, hi ha una cosa que sempre m'ha cridat l'atenció, que és, i ho vam viure, i ho vam patir tots com a ciutadans, no hi ha una legislació clara que permeti prendre determinades mesures enfront a una situació que pot ser dubtosa, però que tu dius, escolti'm, això sembla que és necessari fer-ho ara. Recordeu que es recomanaven mesures que tombava el jutge de Vilanova i després l'aprovava el jutge de Sabadell, i aquí deien que sí i al País Basc deien que no. I al final, recordeu que després de la pandèmia van dir que saltar-se l'aïllament no era delicte i van tenir que tornar
les pastes de les multes, no? Llavors, home, potser que fem una legislació que digui que en determinades circumstàncies doncs algú té la potestat de fer determinades coses que en aquelles circumstàncies extraordinàries són legals, amb el màxim respecte als drets de les persones. Només fa... Però és una situació excepcional i l'hem viscut a tots, perquè això va ser també una de les coses que més van destorotar algunes de les decisions que no es podien prendre, o es prenien i es tombaven per tribunals o per jutges, que entre altres coses, que jo sàpiga, no consultaven gaire a gaire gent que en sàpiga, potser, no ho sé, potser consultaven algú, però en absolut crec jo que prenien les decisions sempre pensant en lo que dice la Constitució, en los derechos fundamentales, bueno, ja, però estem en una pandèmia, això és una situació diferent, no? I jo crec que una mica per aquí, jo em tranquil·litzaria si vols, si no l'has vista, mira una pel·lícula que es diu Contagion, que és de Steven Soderbergh, una pel·lícula molt bona, amb la qual està basada en possibilitats reals. I, de fet, a la pel·lícula van intervenir i van fer de consultors gent del Centre de Control de Malalties d'Atlanta, del CDC, i van agafar com a model un virus de la grip i van fer veure a la pel·lícula que aquest virus tenia propietats del virus Nipah, que produeix meningoencefalitis. Llavors tenien un virus que et matava d'una meningoencefalitis però que es transmetia com la grip. I això és pel·lícula de Hollywood terrorífica. Després pot passar o no pot passar. Per cert, a la pel·lícula també hi havia un antivacunes que venia una flor que curava de la malaltia i hi havia escenes d'aquestes que l'exèrcit tenia que anar al carrer, l'epidemiòloga que inventava la vacuna se la injectava a ella, pum, per veure si funcionava, dius, Dios mío, que horror, no? Però des del punt de vista pràctic és la pel·lícula que potser s'assembla més a aquest escenari que dius tu. I al final acaben tots fent cua per vacunar-se. Està bé, acaba bé, eh? I el malo acaba en la càrcel, que també acaba bé, eh? Vull dir, les coses com siguin. Sí, sí. Perdona, només un comentari aquí. Jo el que em preocupa d'una situació en què dius, escolta, no s'ha de legislar, s'ha de saber una mica el que s'ha de fer, hi han d'haver protocols, això també implica que en l'exemple que estem parlant de nivells de bioseguretat 3 i 4. Com a país estem molt poc preparats per aquestes qüestions, amb la qual cosa, clar, moltes vegades suposo que legislar d'una cosa que no tens o no pots oferir també deu haver-hi una certa distància, amb la qual cosa anticipació i preparació són les dues paraules clau, a més de vigilància, per suposat, que forma part d'aquesta anticipació. Per tant, si no hi va tot plegat, és molt difícil legislar, consultar o prendre decisions adequadament. Tenim dues preguntes abans d'anar a dinar, una aquí i una al doctor Antó, i després prometem que marxem a dinar. Bon dia, felicitats a la taula. Soc el doctor Moragallop, pediatre. Volia comentar una notícia i saber l'opinió de la taula, que és que les autoritats sanitàries de Finlàndia han ofert als treballadors de determinades granges els treballadors, la vacunació enfront de la grip aviària H5N1. És cert. Sí, sí, no. És així. Però que sobta, no, perquè és una recomanació només d'un país, no? Jo no la trobo malament, eh? Hi ha moltes vaques lleteres. El target és adequat. Sí, el que passa és que no sé fins a quin punt està contextualitzat aquest concepte, perquè en un moment donat, si s'hagués de fer aquest tipus de recomanació, jo el que esperaria és que s'hagués fet algun tipus d'estudi epidemiològic també in situ. Per exemple, el que sí que us puc dir és que, per exemple, en granges de porcí, és veritat, és el grip de porcí, no és el mateix que afecta humans, però són transmissibles perfectament, d'humans a persones i de persones a humans en un moment donat. Una de les coses que sí que es recomanaria, i moltes vegades no succeeix, és que els treballadors de granges vacunessin sistemàticament de grip, de la grip, en aquest cas estacional, que estem parlant. Perquè en un moment donat, doncs, certament la cobertura pot no ser excessivament elevada, però és millor que hi hagi un cert grau de cobertura que no pas que no n'hi hagi. Per tant, aquest tipus de recomanació, jo diria, per granges de porcí, sistemàticament hauria de ser, idealment. Clar, enfront a l'H5N1, en un país en el qual, com a mínim, no ha declarat que tingui casos fora dels animals salvatges, perquè han declarat també Finlàndia, no sé, potser és una mica arriscat, perquè dona la sensació que sigui més de cara a la galeria que no pas una mesura realment eficaç o per prevenir un problema imminent o un problema que saben que tenen, que no sembla que sigui el cas. Va, última. Sí, no, moltes gràcies, ha estat superinteressant. Però ja, quan el doctor Trilla ha aconseguit començar,
i he comentat allò del quina lliçó no hem après. No? Sí. Hi ha dues coses que no han sortit que em sembla que com a mínim són mereixedores d'una certa reflexió i debat. No? Una és, enfront d'una epidèmia, un país, d'una epidèmia amb humans, un país necessita bones agències de salut pública. No? Abans el doctor Trilla deia l'IRTA, no? Hosti, l'IRTA és una catedral, el que saben, el que... Necessitem agències de salut pública que siguin com l'IRTA. No? Això necessita finançament fort, concentració de talent, tecnologia intensiva, recerca. Si no juguem amb una altra divisió. I és una lliçó que no m'ha après. Però, i acabo, les dues així les podeu ajuntar les respostes. No? I aquí i el mateix a Espanya, vull dir, encara no té l'Agència de Salut Pública. Per tant, aquí crec que hi ha un tema clau. L'altre és, s'ha al·ludit com una falta de coordinació, fragmentació i tal, però és un problema en el fons de governança. I Europa, el tema de la salut, segueix sent un tema que és competència nacional. I això excedeix la competència nacional. I hem après que el govern a Europa també atempera doncs, allò, els ineptes, els endarrerits, i crec que aquí hi ha un espai de... És a dir, que també hi ha una certa oportunitat de debatre, probablement a la salut hi hauria un nivell de governança a Europa molt més elevat. No? Tu mateix, almenys al meu entendre, has donat la resposta amb la segona part de la pregunta. No? Sí, aquí tindrien que haver-hi agències de salut pública, que tots estem d'acord, no sé quina mida, quin tipus de recursos i tot això segur, però jo sóc un europeista absolutament fermament convençut i crec que l'exemple de la pandèmia a Europa, bo i dolent en alguns aspectes, ens dona peu a que tinguem un sistema, una xarxa amb tots els països europeus que hi ha molt de talent. La Clara us pot explicar com treballen ells en col·laboració amb gent de tota Europa per fer coses d'aquestes. Necessitem una agència europea potent, jo diria amb capacitat d'intervenció, perquè si no es queda tot amb documents científics i vale. I això crec que és una cosa que Europa s'ha de plantejar. Hi ha prou talent a tota Europa per tenir el mecanisme que vulguin i col·laborar tots. Si no, perduts, perquè el primer que passarà és qui va primer, doncs el més espavilat, o el que tingui més calés, o el que tingui més influència, o aquestes coses, i els altres... Sí, si em permeteu només, també hi ha un tema aquí que potser hem de començar a endreçar-nos a casa nostra, també, perquè si poso l'exemple del que és el Departament de Salut amb el Departament d'Agricultura, Acció Climàtica, etc., ja hi ha prou problemes d'entendre's, que dius, com vols que ens posem d'acord per fer qualsevol tipus d'acció? Per tant, o comencem nosaltres, encara que sigui a nivell local, entendre'ns una mica, o serà molt difícil aquesta qüestió. Per tant, totalment d'acord, ha de ser una acció global, ho tinc claríssim, però això vol dir que la gent s'ha d'entendre i està costant molt i portem molts anys, vull dir, perquè quan estem parlant de salut pública, és Departament de Salut, és Departament d'Agricultura, d'Acció Climàtica, Ramaderia, etc., va molt, i després ja no parlo de tots els altres actors que hi participen, perquè també ho has comentat, vull dir, és que a vegades el One Health algunes pensa que hi han d'haver els sanitaris, però és que això va molt més enllà, vull dir, aquí hi ha d'haver els que fan política, els que fan dret, els que fan altres tipus de treball, física, matemàtiques, modelització, és que és tan i tan ampli, i si hi ha dos departaments d'un mateix, en aquest cas la Generalitat, d'un mateix cos, ja no són ni capaços d'entendre's per molts aspectes, ho tenim molt difícil. I al final, entendre's també són les persones, i les persones que estan a dalt, bàsicament. Molt bé, doncs així, a mode de resum, el tema és si tindrem pandèmia, no? No sabem quan i com començarà, però l'hem d'esperar, fem moltes coses per fer-hi front, però potser una mica descoordinades, no? Sí. Seria una mica el resum ràpid. Molt bé, doncs aquí acabem. Me sembla que ens n'anem tots a dinar, ara ens diran cap a on i ens tornem a veure després del dinar al mateix lloc. Molt bé. Moltes gràcies a tots. Molt bé.